El 12 de maig deixa a Reus diversos titulars. El primer és que els socialistes han guanyat les eleccions. El segon, que l'independentisme es manté, tot i que hi ha hagut un traspàs de vots. Junts creix i ho fa respecte del 2021 i també respecte dels darrers comicis generals i municipals. Per la seva banda, Esquerra cau de la primera posició ara fa 3 anys a la tercera aquest 2024. Més concretament, els republicans han perdut més de 1.700 vots. Una altra de les situacions a destacar amb els resultats de les eleccions catalanes a la mà és la consolidació de Vox. El partit suma de nou més de 5.000 vots i se situa com a quarta força a la ciutat, lleugerament per davant del PP, que també ha crescut, i molt, respecte a les eleccions catalanes del 2021. Un altre titular és la caiguda de la CUP, que es queda amb poc més de 1.500 vots, i el darrer, que Aliança Catalana ha obtingut a Reus més vots que els comuns. Si donem una ullada al mapa de col·legis electorals reusencs, el PSC és primera força a tots els centres de votació, a excepció del polilleuger Joan Rebull, l'escola Pompeu Fabra i el centre d'Arc Almassó, on guanya Junts. Precisament en aquestes tres escoles, el PSC és la segona força. Vox queda en segon lloc a la zona sud de la ciutat, és a dir, al pavelló olímpic i a l'escola Rosa Sensat. I la resta de centres tenen Junts com a segona força. Tal com mostren les gràfiques, Esquerra no és ni primera ni segona força a cap dels 13 col·legis electorals reusencs. Pel que fa a la participació, a Reus han votat un total de 40.360 persones, el que representa un 55% de la ciutadania de la capital del Baix Camp, una xifra inferior a la participació catalana que s'ha situat a la vora del 58%.